Només et cal una cosa. Aquest és l'eslògan que encapçalarà la campanya de promoció de la targeta de la Unió de Botiguers. A més a més, ens permetrà ser solidaris. Botiguers i botigueres van adreçar-se al Centre Cultural dimecres passat, on se'ls va tornar a explicar què suposava incentivar aquesta targeta i quins eren els seus beneficis reals. Aquests es mouen sobre tres principis: comerç, cultura i solidaritat. Els que la van idear volien transmetre que si vas a comprar Cardedeu amb aquesta nova targeta, ja ho tens tot fet. Tens avantatges, tens descomptes, tens promocions d'entrades per actes culturals. I és tant el que sembla que ofereix aquesta targeta que l'anunci i cartells que s'han fet, tothom va despullat i només amb la targeta. Finalment es van repartir les tres primeres targetes a membres reconeguts de la Unió de Botiguers, entre ells el seu primer president. Així, a punt de començar la campanya de Nadal, s'espera doncs que aquesta targeta d'adquisició gratuïta aconsegueixi dinamitzar el comerç del poble.